Gaudeix d'una nit d'humor a la nit de Xes Fortesa amb els embolics de convivència d'una família del més peculiar amb la seva obra, Els consensos d'en Nofre. I després, un nou capítol de la sèrie Doctor Caparrós, metge de poble. Dijous al vespre, Xes Fortesa i Joan Capri. Dos cracs, una sola manera de riure a IB3.